Què tal? Tornem així la tia Mari, perquè sempre estem parlant de cafè licor i de begudes alcohòliques. Avui també anem a parlar de begudes alcohòliques, però no de cafè licor, perquè avui anem a centrar-se en l'aigua de València. Per a l'ocasió, la tia Mari s'ha tornat a posar la blusa tribal, a que sí? Sí, la sí. de la guerrera, la vikinga, la vikinga. I anem a fer aigua de València, dia 19 de març, dia de Sant Josep. Felicitats a tots els pares, Pepes, Josés, etc etc. A veure, vostè com fa l'aigua de València? Pues jo zumo... Zumo què vas a posar? Zumo de natural, naranja. de taronja Zumo valenciana, de Carcaixent. Natural de València. A veure. I què li has posat, més o menys? Mig litro? Sí, sí. Mig litro. Mig litro De zumo. de zumo. Vale. En sucre a paladar. Sucre, tens que anar mesurant-li, ho mesures tu perquè no siga molt heavy. Sí. Però de normal què li poses? No, el posa un parell de Un cullerades parell de cullerades. i ho proves, perquè a voltes la taronja està més àcida o menys àcida. Vale. Un got, Una copa, una copa. mig litro de zumo de naranja. Una copa... Una copa de o vodka o ginebra. Vale, però tu prefereixes Sempre ginebra. ginebra. Jo prefereixo la ginebra. N'hi ha gent que ho fa amb vodka. En el gotet de Hello Kitty. Molt bé. Mitja, és a dir, una copa que seria mig got de Hello Kitty. Sí, és una copa. Vale. I una botella ara, de champán. vale. I una de cava, producto de España, brut. Cava brut, champán o vino espumoso. Champán. No, té que ser champán. Sí, vino espumoso. No, vino espumoso no, champán. Champán, bueno, no anem a discutir de denominacions d'orígens. No, com es diu això? Bueno, cava. Cava. Vino, és que vino espumoso no és el mateix, A veure. perquè no té les mateixes graduacions. I no el poses tot perquè fa espuma. Tinc d'anar posant-lo a poc a poc. A poc a poc, sí. Vale. I tu ahí després li pegues algun meneíto? Sí, un meneíto. Mos faria falta una cullera. Espera't, Annalín, quedat en primer plano la tia Mari. I ara duré jo una cullera. És que ta mare pensa que li s'ha oblidat treure l'altre pitxer que no És que no el té, La- ja, es va trencar. Què ha faltat? L'altre No pitxer té. més gran. Sí, no el té. Tendré que fer un trasbase ara tajo segura. Sí, però la proporció s'ha de posar més. Sí. Ara. Ara pillarem un pitxeret més gran. A Cormull! A Cormull! No, que se n'ix. Toma. No que se n'ix. Aigua de València. Zumo natural. Que has anat a Carcaixent, estàs per a collir-les? O allà els irà? De l'horta. De l'Horta Sur de València. l'Horta Sud de València. De Vale. l'Horta Sud de València. Lo que tindríem que... Ara buscarem un altre recipient, i intentarem posar-li això, ¿vale? Però anem a repassar en Alcoyanos por el Mundo aigua de València, que no és que tu vagis a Benimaclet o a Brigues i begues de la font. No. És a dir, estem parlant de mig litro de zumo natural de taronja, una copa de vodka o de ginebra. Ginebra. A tu et mola més la ginebra. A mi em mola més la ginebra. Vale. I Una botella de cava. de cava, vale, cava champán. I algú, si veus que li falta un poquitiu més, li tires un poquitiu més de sucre. Perquè a voltes la taronja no està en el seu punt i està un poquet àcida. Això provoca 1,5 litres aproximadament d'aigua de València. Sí. Que és el que anem a xamar-se ara per a veure com cremen en Canal 9 les falles, no? Estem Claro, claro. Un brindis Un brindis al sol, a veure com va la crema de les falles. Ladies and gentlemen, desde Alcoyanos por el Mundo enseñamos coctelería profesional, así en la tía Mari. Coctelería De alta escuela, de alta escuela valenciana. Que va, aigua de València, que no siga tot cafè licor. No. Adeu. Hi ha que anar a ensenyar-se coses.